Més o menys aquí. Exacte. Aquest és l'aspecte que tindrà el tanatori de Viladecans quan estigui acabat. La presentació de la maqueta ha precedit una visita a les futures instal·lacions que comptaran en quatre sales d'abella, sala duratori, crematori, un mirador a la coberta de l'edifici i un ampli aparcament. A més, per facilitar l'accés, es completarà la rotonda de la C-245 a l'alçada de Can Calderón. És un edifici especial perquè, d'alguna manera... Eh, bueno, estem a la porta d'entrada a de Viladecans, és un, és, estem en un punt que, que tothom que surt de l'autopista passa per aquest punt, eh, per accedir a Viladecans, i bueno, hem intentat eh, fer un edifici que no sigui a l'ús de, típic de tenatori, un edifici una mica més abstracte, que no sigui tan evident a l'ús que hi haurà dins, i que es converteixi en una referència visual per tot l'entorn. Un espai privilegiat, molt ben comunicat a l'entrada del, del, municipi i al costat del cementiri doncs, també fa que sigui doncs, molt còmodo per, la, per les famílies no haver-se de desplaçar d'un lloc a l'altre. Tenir en un, mateix, en un mateix punt, amb un bon aparcament i una bon, un bon oratori on la gent també pugui seure còmodament, doncs, són elements que es valoren molt en amb, amb un servei funerari. El tanatori estarà gestionat per l'empresa Gestió Integral de Cementiris Nomber i possibilitarà que la ciutadania no hagi de sortir de Viladecans per fer ús d'aquest servei. Per una part, és un nou servei que disposarà Viladecans, que ara no tenia, i per tant és una millora dels serveis cap als ciutadans, i per altra també vull destacar que, que l'edifici, a més, serà un edifici singular, que serà una entrada a la ciutat amb un edifici amb molta força, fet per un arquitecte de Viladecans, i per tant, en aquest sentit, penso que cal destacar les dues coses. Està previst que l'edifici, que disposarà de més de 1400 metres quadrats de superfície útil, s'inauguri la tardor de l'any vinent.